Si Badalona acaba sent la seu de la Copa del Rei 2023, això voldrà dir que respirarà ambient de bàsquet per totes bandes. I això és una notícia molt positiva, perquè des de Badalona Comunicació, des de la ràdio i la televisió, us podríem oferir una cobertura exhaustiva de tot el que s'estigués produint, de tot el que s'estigués coent durant aquells dies, perquè més enllà del bàsquet en si, es complementarà amb altres activitats, com una fan zone a la Rambla o al Passeig. També es promouria l'oci i la restauració, per tal que l'ambient de la Copa es quedés a la ciutat. La minicopa no es jugaria en l'Olímpic, es disputaria en altres equipaments esportius del municipi i, per tant, quin bon moment per invertir i per renovar totes aquestes instal·lacions esportives que tant ho necessiten. No seria la primera Copa. Recordem que es va jugar ja una al novembre del 84, però en aquell moment eren 4 equips. Ara en són 8 equips participants. I també es voldria revifar la figura del voluntariat que tan clau va ser fa 30 anys durant els Jocs Olímpics del 92, quan Badalona va ser la subseu.